El castell de Malavella s'alça sobre un turó que domina una àmplia plana al sud de l'actual Caldes de Malavella. La seva posició elevada permetia controlar el territori i les vies de comunicació, fet que explica la seva importància estratègica des dels primers moments de l'edat mitjana. Els orígens del castell es remunten al segle X. En aquesta primera etapa, el conjunt estava format per una torre de planta rodona, envoltada per un petit recinte emmurallat de planta quadrangular. Es tractava d'una fortificació senzilla, però efectiva, vinculada al poder dels comtes de Barcelona. Exercia el control sobre els termes de Caldes, Frànciac i Santa Saclina. Al llarg del segle XII, el castell va experimentar una reorganització profunda. Les estructures més antigues són amortitzades i el conjunt adopta una nova fesomia, tot mantenint una planta quadrangular amb diversos àmbits interns. Aquesta fase reflecteix l'evolució del castell cap a una residència fortificada més complexa, adaptada a les noves necessitats del sistema feudal. És al segle XIII quan el castell de Malavella viu la seva etapa de màxim desenvolupament. El turó és parcialment modificat per tal d'aixecar un nou castell amb dos recintes diferenciats. El recinte interior, de planta octogonal, articula els espais al voltant d'un pati central. Al seu voltant, una muralla exterior reforçada amb 4 torres quadrades als angles configura una fortalesa poderosa i ben estructurada. Malgrat aquesta monumental transformació, el castell és abandonat al llarg del segle XIV i substituït pel castell de Caldes, situat dins el nucli urbà. Avui, les seves ruïnes permeten llegir l'evolució arquitectònica d'un castell que va ser clau en la configuració històrica del territori.